Hola, guapo. ¿Qué hay? ¿Cómo estás? Ponte. Hola, Ari, quin temps farà avui? La previsió és de pluja. Agafa el paraigua. Hola, Ari, quan puc inscriure'm a ioga al centre cívic del barri? Fins al 20 de novembre de dilluns a dimecres de 5 a 7 de la tarda. Per què creus que servirà la teva presència a les cases de les persones grans, que sabeu que les apreciem molt i les volem tenir molt ben cuidades? Els puc donar companyia i estar atent a les seves necessitats fent-los la vida més fàcil. Molt També bé. puc avisar familiars, cuidar d'uns a altres serveis si s'escau.